festivals i a la mostra? Sí, a la mostra és el primer cop que vinc, el que passa jo amb Lleida tinc molta relació, una relació teatral més que cinematogràfica. Fa molts anys que vinc cada any, pràcticament cada any, a fer teatre, i això sempre m'ha donat una vinculació molt directa amb la ciutat. És una ciutat que m'estimo molt, i un premi com aquest doncs, em fa que avui sigui un dia particularment emocionant, sobretot pel nom que porta. Sí, farem coses, esperem que sí, tot i que és un moment dur, és un moment fotut, però esperem que puguem anar tirant endavant i fent més projectes. Bueno, doncs em sembla una mostra interessant i important, no només en una ciutat com aquesta, ja són 19 edicions i això vol dir que s'ha consolidat bé i que un país com el nostre pugui tenir una relació directament amb Llatinoamèrica, doncs em sembla interessant, no? A vegades són pel·lícules que costen d'arribar i no deixa ser una finestra oberta doncs, a un tipus de cinema que és molt interessant. Yo soy el actor mexicano que más películas ha tenido aquí. Así que ahora no hay película mía, pero han pasado como unas 10 películas mías durante 10 muestras. Finalmente, a disfrutar de esta ciudad tan bella. Estoy, claro, feliz de la vida y muy honrado de que me considere merecedor de este honor, por supuesto. ¿Perdona? No, me tengo que ir mañana, que vuelo precisamente a Buenos Aires, precisamente a hacer una película allí, así que no hay mejor acicate para mí que este premio. Vale, muchas gracias. Gracias. Claro.